aquest són àrees d'esbarjos per a boscos, plaça del treball, espai de lleure per a tothom. Si això s'ha dit per la República en representació de la plataforma sobre l'anarquia o la República, tenen la paraula des de l'associació. Des de la plataforma exposem que al llarg de la història els sabadellencs i les sabadellenques han manifestat mitjançant diverses expressions i actituds una aspiració majoritària d'avançar cap a una societat de progrés plenament democràtica on les llibertats i els drets col·lectius i individuals puguin ser assolits en els seus nivells més alts i siguin respectats sense cap altre condicionant que la mateixa voluntat popular. Poder assolir aquesta nova aspiració depèn, ara per ara, del règim polític en el qual ens trobem. L'actual sistema polític de monarquia parlamentària en el qual es sustenta l'estat espanyol ha demostrat abastament que no tan sols no garanteix els drets i les llibertats de totes les nacions que el componen i de la seva ciutadania, sinó que és un fre per assolir-los. La monarquia espanyola és un règim antidemocràtic, per definició, donat que el rei com a cap d'estat no mana de cap tipus d'elecció, sinó que ve imposat hereditàriament. El rei està blindat per la Constitució espanyola, la qual proclama que la monarquia és hereditària en els successors Joan Carles I de Borbó, tot i contravenir el seu article 1.2 que estableix que la sobirania nacional resideix en el poble espanyol, de la qual emanen els poders de l'Estat. D'altra banda, la Constitució blinda el monarca definitivament i alhora vulnera el principi d'igualtat entre els ciutadans que ella mateixa proclama. Pot ser corrupta i tot i així continuarà estant protegit. A més d'antidemocràtica i anacrònica, la monarquia espanyola està mancada de tota legitimitat. Una atrocitat criminal per la qual mai no ha demanat perdó, la monarquia, més d'innecessària, és cara i opaca. El seu cost real és de més de 500 milions d'euros anuals de diner públic i mai no ha estat sotmesa a cap auditoria. Li s'ha fet pública quina és la seva fortuna, d'on prové el seu patrimoni, quins negocis d'armes internacionals fa i quins paradisos fiscals la té dipositada. La seva imatge està vinculada a escàndols, ostentació, corrupció i negocis bruts. No podem oblidar tampoc el paper que la corona va tenir el 3 d'octubre de 2017, quan va avalar la repressió política i policial de l'Estat contra Catalunya per haver posat urnes i es va decantar per la por ellos. La República, al contrari, fonamenta el seu règim polític en un sistema democràtic basat en la sobirania del poble, en el control dels governs per part dels seus electors i en formes de participació real de la ciutadania, en les decisions col·lectives. La presidència que exerceix de cap d'estat és escollida a través de les urnes, com també ho són els representants del Parlament. El règim polític republicà aposta pel progrés social, per avançar cap a majors cotes de democràcia, d'igualtat i fraternitat. Es fonamenten el dret, la llei, l'efectiva separació dels poders, els valors cívics, el laïcisme, la convivència i la implicació d'una ciutadania activa. Considerem que avui en dia és més necessari que mai avançar cap a unes majors cotes de democràcia, llibertats i de drets socials i nacionals per tothom. Per això, cal que el poble pugui decidir si és partidari d'un règim monàrquic o republicà, però que actualment ens és negat sistemàticament perquè obriria la porta a una revolució que eliminaria els privilegis d'aquelles persones i estaments que avui ostenten el poder. Moguts per aquesta voluntat d'exercir un dret democràtic de la ciutadania, les organitzacions i entitats aplegades en la plataforma Consulta Popular sobre Monarquia o República a Sabadell, impulsem pel dia 6 d'octubre d'enguany una consulta popular sobre Monarquia o República a la nostra ciutat, tal com ja s'han fet a diferents municipis de Catalunya i de la resta de l'Estat espanyol. Estem convençuts i convençudes que els i les representants de la nostra ciutat, amb tradició de consens en les formacions polítiques a les quals pertanyen, que conformen l'actual consistori de Sabadell, comparteixen i defensen els valors democràtics i que estan a favor que la ciutadania pugui exercir el seu dret a consulta i a ser consultada. Per tot això, proposem al ple municipal que adopti el següent acord. Donar suport polític a la consulta popular del 6 d'octubre sobre la monarquia o república a la ciutat de Sabadell i facilitar el seu normal exercici en l'espai públic. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vostè, senyora. El nostre partit Podem s'ha manifestat favorablement a la celebració d'un referèndum per tant que els ciutadans de l'Estat puguin decidir si volen com a cap d'estat un monarca, una monarca, o bé un president o una presidenta escollida a les urnes en el marc d'una república.
i sobretot pel fet que la població espanyola no va tenir aleshores l'ocasió. Per tant, la posició del nostre grup municipal és favorable a la realització de la consulta, però també volem deixar clar que ens identifiquem amb molt bona part dels valors i les motivacions que la sustenten. Des de Podem recolzem la República com la forma d'estat adient per una democràcia avançada i per garantir un desenvolupament social dels drets socials i el benestar de tots i de totes. Per tant, aquesta regidora i aquest grup municipal donen tot el nostre suport a aquelles mobilitzacions ciutadanes que demanen i posin en marxa una consulta en aquest sentit. Moltes gràcies. Ja avançant que el grup municipal de Junts per Sabadell hi donarà el vot a favor de la moció i passo a motivar els nostres arguments. Perquè som republicans. En definitiva, la república empodera la ciutadania. En la lectura de la moció ja s'ha comentat, però voldria esmentar algun altre punt i argument. És un règim antidemocràtic i anticonstitucional per definició. El rei no s'escull, vulnera el principi d'igualtat, vulnera la igualtat dona-home. És irresponsable en delictes. Mancada de legitimitat donat que és hereva del franquisme, el 26è, en el discurs del 3 d'octubre, va donar suport a la violència policial i posterior repressió política, judicial i econòmica. Trucades a la SEAT, no rebre els presidents del Parlament de Catalunya, que així ho va fer en dues ocasions, sentències properes a presos polítics que es fan en nom d'ell, en nom del rei, convivència amb el poder judicial, com fa poc en l'obertura de l'any judicial. La monarquia és caríssima, ja s'ha dit, i és una putada d'escàndols de problemes de comissions, el cas Nos, amb el gènere urbana interina a presó, que va tenir tractes de favor a la presó, com es va veient, o l'acusació de l'infanta Cristina, així com d'altres afers que emeten el seu bon nom. Creiem com a molt positiu i convenient la consulta promoguda per les entitats membres de la plataforma 6 d'octubre, així com cridem a la seva participació per part de la ciutadania de Sabadell a participar-hi. Però vostès no han traït un debat de si monarquia o república, han traït un debat de un grup d'identitats, de partits polítics, contrarios ya no solo a la monarquía sino al Estado español y que quieren hacer un día de reivindicación, y que es muy lícito. Pero ¿por qué ustedes no entran en el debate de monarquía o república? Porque los argumentos que tienen no darían para sustentar las opiniones que dicen. No, es que la monarquía es antidemocrática por naturaleza. Pues vayamos a mirarlo. ¿Sabes lo que es contrario a los valores republicanos? Y por el no respeto a la soberanía popular. ¿Y sabes cuándo no se ha respetado la soberanía popular, no solo en España, sino también aquí en el Parlamento de Cataluña? Lo que pasó el 7 de septiembre en el Parlamento de Cataluña. Eso es lo más antirrepublicano y lo más antirrespeto a la soberanía popular que ha ocurrido en los últimos años. España es una democracia plena, España es una monarquía parlamentaria, como la mayoría de democracias plenas del mundo que son monarquías parlamentarias, por lo cual ser una democracia no depende de su forma de Estado, sino de las leyes que nos damos y nos las dimos y muy bien a partir de la Constitución del año 68. Muchas gracias. Com no pot ser d'una altra manera, donarem suport a la moció presentada per l'Associació Sabadell per la República en representació de la plataforma Consulta 6 d'octubre, a la que es promou aquesta consulta ciutadana sobre monarquia o república. Perquè els temps han canviat i perquè molts dels que s'omplen la boca d'haver votat la Constitució per edat no ho vam poder fer, o per ideari polític tampoc ho vam fer en aquell moment, aquesta democràcia participativa ha de servir per enfortir el teixit associatiu en la seva vessant col·lectiva i ha de promoure consultes ciutadanes que enforteixin l'empoderament i la corresponsabilitat de les persones que formen part de la societat. Cal, doncs, fer una passa endavant i donar suport a aquesta consulta, garantint que es pugui, a més, fer a tota la ciutat amb el suport de l'Ajuntament, si s'escau, a l'espai públic o en aquelles instal·lacions on es concreti. Primer de tot, agrair a Sabadell per la República que presenti aquesta moció avui en ple i que hagi impulsat aquesta plataforma. Esquerra Republicana sempre estarem al costat de donar suport a qualsevol votació. Sempre estarem al costat d'ajudar a que els nostres veïns i veïnes es puguin expressar i dir la seva. Les consultes són una eina que ajuda a la llibertat d'expressió i com a partits i administració hi hem de donar suport. Sobre la moció en si, és una moció amb un únic acord i moltes vegades el debat es pot centrar només en l'acord, però és important parlar també de l'exposició de motius i dels arguments que porten a presentar o a proposar aquest acord. Aquest vincle que es fa entre aquesta mena de relació causal entre el sistema polític i nivell de benestar, nivell de democràcia,
crec que ha quedat completament desfasat. Per mantenir un debat, els arguments han d'estar ben informats, han d'estar ben formats i s'han de fer sobre premisses que no siguin falses com aquestes. No? A banda d'aquesta mena de, no sé, atropello al dret constitucional que suposa afirmar que la monarquia és anticonstitucional. Això vol dir que hi ha moltes monarquies anticonstitucionals al llarg del món. Només d'alguns dels països amb les democràcies més avançades resulta que els hem d'anar a explicar que són antidemocràtics i que són anticonstitucionals. Vots en contra de la moció per part de Ciutadans, abstencions per part del grup socialista, vots a favor per part de Podem, de la Crida, de Esquerra i de Junts per Sabadell, per tant quedaria aprovada la moció. Entraríem ara ja sí a vot.